La sequera marcarà la barema d'aquest 2022. Es preveu que sigui entre un 15 i un 25% més curta per la reducció de rendiment derivada de la manca de pluges acumulades i que ha afectat de ple també el cultiu de la vinya. La tendència, com en els darrers anys, és que la barema s'avanci en el calendari i les varietats més primerenques ja s'han començat a collir. La climatologia imprevisible obliga, de fet, els viticultors a anar-se adaptant. El gruix de la barema comença a partir d'aquesta setmana i s'allargarà fins al setembre. Bona tarda. La barema d'aquest 2022, com dèiem, doncs, més reduïda enguany pels efectes de la intensa sequera que viu el país. Encet avui l'informatiu d'aquest dilluns. Ha estat, però, un cap de setmana intens també per altres qüestions, com, per exemple, per la festa major a la capital del Garraf, amb diversos aspectes que cal avui destacar. D'una banda, els Mossos d'Esquadra de Vilanova i la Geltrú han rebut dues denúncies de dos joves per presumptes punxades que haurien patit durant la nit de dijous en el marc del concert que es feia a la plaça del Port, emmarcat en la Festa Major. Els dos denunciants són una jove menor d'edat i un noi major d'edat. Els Mossos estan ara investigant els fets. És la nota negativa d'una Festa Major que, d'altra banda, s'ha desenvolupat amb normalitat a la ciutat i amb presència multitudinària al carrer, després de dos anys de restriccions per la pandèmia. I d'altra banda, la presa de procuració dels Pabordes 2023 segella el relleu dels organitzadors de la Festa Major de Vilanova. Els 7 nous Pabordes encaren el repte amb ganes de millorar una festa que ha crescut en participació, un fet que corroboren els Pabordes sortints, que tanquen el seu any al càrrec amb satisfacció i apunten, això sí, també altres elements de la festa que diuen cal millorar. Potenciar la relació amb les entitats o augmentar el pressupost de la festa per fer-la més accessible a tothom són algunes de les demandes que han quedat damunt la taula. L'Arxiu de Sant Pere de Ribes ha ingressat de manera digital gairebé una vuitantena de manuscrits de qui va ser alcalde al segle XVIII, Cristòfor Mestre. És una cessió de drets d'explotació que ha fet el ribetà Josep Miret perquè l'Ajuntament la pugui posar a disposició de la població. Són cartes, llistes i comptes de l'exercici de mestre com a batlle, entre elles el primer document on s'esmenta el carnaval del municipi. I en esports, el futbolista vilanoví Fran Mérida deixa l'Espanyol i emprèn una nova experiència internacional. Mérida competirà aquesta temporada a la Superdivisió xinesa amb l'equip dels Tigres de Tianjin, una de les ciutats més importants del país asiàtic. Tot i les pluges de fa uns dies, la sequera marcarà enguany la barema d'aquest 2022. Ja és tard per les varietats més primerenques, que es comencen a collir aquesta setmana, però encara hi ha temps per les més tardanes, depenent de si plou o no en les properes setmanes. La barema es preveu entre un 15 i un 25% més curt aquest 2022. La reducció del rendiment ve donada per la manca de pluges acumulada, que no permet a les plantes desenvolupar en condicions òptimes el raïm. Però encara hi ha temps per recuperar, sobretot en el cas de varietats que es cullen més endavant. Com en els darrers anys, la tendència és que la barema s'avanci en el calendari i, de fet, ja s'han començat a collir varietats com el Chardonnay i el Pinot Noir. Al Penedès, la barema s'ha avançat fins a 9 dies respecte a l'any passat, tot i que, segons dades de l'Incavi, hi ha parcel·les que s'han baremat a 27 de juliol. El gruix de la barema comença a partir d'aquesta setmana i s'allargarà fins al setembre. L'estat sanitari del raïm és bo, però l'estrès hídric que arrosseguen les vinyes fa que siguin grans més petits i que la maduració no s'hagi produït de manera òptima. Això fa que la maduració sigui molt enrarida i que l'evolució també, que el cep es veu abocat a madurar i a vegades la maduració alcohòlica no és la fenòlica, però estem ja començant a les baremes perquè no es deshidrati més el raïm i arribin a uns graus alcohòlics molt més elevats. No? La sequera continuada que hi ha hagut ha fet que la sortida de raïms sigui inferior i així el potencial de collita sigui més baix. Si les pluges vinguessin i poguessin fer engreixar aquest raïm, podria haver una compensació i la reducció no fora tan forta. Llavors, hi ha viticultors que si pateixen molt les seves vinyes diuen que la reducció és molt forta,
però a altres llocs i de mitjana estimem que és entorn a un 15%. Tot dependrà de que puguin o no compensar i engreixar el raïm, que és menor en nombre, però pot tenir un pes final mig. En aquesta vinya de Sant Pere de Ribes s'hi va començar a veremar ja fa dues setmanes, gairebé un parell abans de l'habitual, convertint-se en la primera del país en fer-ho. La decisió recau en l'arribada amb antelació de la calor i les poques pluges que hi ha hagut, una escassetat de precipitacions que impliquen que el raïm s'infli poc. Malgrat això, però, aquesta pot ser una bona verema amb una matèria prima de molt bona qualitat, sense que enguany el mildiu no hagi fet acte de presència. La climatologia imprevisible obliga els viticultors a adaptar-se, que es veuen obligats a aplicar modificacions imminents pels efectes del canvi climàtic. Buscar varietats de raïm de maduració més tardana. I també es diu, hi ha una altra varietat de raïm, una altra classe, que són les briacs, varietats resistents al canvi climàtic. Llavors, normalment solen madurar més tard, la collita ja no cau al mes de juliol o a principis d'agost, sinó cap a finals d'agost, i anar a buscar una mica més aquestes varietats de raïm. Les jornades de treball també han canviat. Abans de les 7 del matí ja es verema fins a arribar al migdia, per tal que, per una banda, el raïm estigui el més fresc possible i, per altra, que els pagesos no hagin de patir els efectes més durs de la calorada. Com amb tot, els preus també pujaran. Es calcula que, en comparació amb 2021, serà un augment aproximat d'un 10%. Aquest any ha pujat el preu de raïm bastant, pels grans, sobretot són els que regeixen el mercat, crec que han pujat fins als 40 cèntims, cosa que encara és difícil de guanyar-te la vida com a viticultor amb això, però ja comença a ser uns preus una mica més dignes, i el vi, doncs, també pujarà de preu. O sigui, innegablement no hi ha vidre, costa trobar suro, cartró, tal, tot puja i tu has d'aplicar aquestes pujades també al preu. O sigui, és que és impossible mantenir preus. La primera varietat que ha recollit aquest celler ha estat el moscatell. Es continuarà amb el Malvasia de Sitges, Xarel·lo, Garnatxa, Sirà i Cabernet Sauvignon, amb la previsió de tenir tota la parcel·la baremada a mig setembre. Els Mossos d'Esquadra han rebut dues denúncies de dos joves per presumptes punxades que s'haurien patit durant la nit de dijous en el marc dels actes de la Festa Major de Vilanova i la Geltrú. Les presumptes punxades s'haurien fet a la plaça del Port en el marc del concert que es feia dijous a la nit dins la programació de la Festa Major vilanovina. Les dues víctimes serien una jove menor d'edat i un noi major d'edat que, com dèiem, han presentat denúncia als Mossos per aquest fet. En aquests casos, el protocol indica que cal que les dues persones afectades siguin ateses a nivell hospitalari per després presentar la pertinent denúncia policial. Els Mossos d'Esquadra investiguen ara aquestes denúncies. La Festa Major de Vilanova, de fet, té actiu un punt lila on es poden denunciar en primera instància aquest tipus de fets, també abusos o altres tipus d'agressions sexuals. A banda d'aquestes dues denúncies, la Festa Major de Vilanova es va desenvolupar sense incidents rellevants. Els actes es van fer amb normalitat, excepte l'exhibició de balls populars, que va quedar suspesa una estona per la intensa pluja que va caure a la ciutat. També el vot del poble del dia 5 d'agost va ser el moment culminant i emotiu d'una festa que recuperava enguany la normalitat al carrer, sense les restriccions que s'havien patit per la Covid-19 en els dos anys anteriors. Dissabte acabava la Festa Major de Vilanova després de tres dies intensos a la ciutat. La maquinària de la celebració però no s'atura, i és que el darrer dia de la festa es van nomenar també de manera oficial els pabordes del 2023, els encarregats d'organitzar-la l'any vinent. En uns jardins del Museu Can Papiol plens de besar, prenien possessió del càrrec Xavier Albà, Xavier Capdevila, Núria Domingo, Oriol Giraldós, Sònia Martínez, Vinyet Mercader i Jonathan Pérez. Aquí les autoritats municipals van lliurar els pins i medalles, símbol del relleu a la pabordia. Precisament els 7 pabordes entrants afirmen entomar el repte amb il·lusió i amb l'objectiu de millorar la festa perquè la puguin gaudir tots els vilanovins,
asseguren que rebran els consells i recomanacions dels anteriors organitzadors amb els braços oberts per fer una festa major per tothom. Per la seva banda, els pavordes sortints s'han mostrat satisfets amb la seva tasca en la festa major de la tornada a la normalitat. Afirmen haver treballat per millorar la festa, si bé encara diuen hi ha molta feina a fer, com ara potenciar la relació amb les entitats, replantejar les cercaviles per evitar-ne el seu creixement desmesurat o també augmentar-ne el pressupost per fer-la més accessible a tota la ciutadania. S'ha d'evitar crear una elit de la festa. La festa és de tothom i tothom hi ha de tenir els mateixos drets a participar-hi. Sabem que passem les dificultats econòmiques més importants. Però us demanem a tots els regidors i regidores del nostre Ajuntament que us poseu d'acord per una ampliació del pressupost de la festa major. Tot just ens estem començant a conèixer els pavordes del 2023. Per tant, encara no ens hem posat d'acord en quines són les prioritats, quins poden ser els canvis i quines poden ser les millores. Però, en tot cas, tenim ganes, coincidim en que hi ha coses a millorar i tenim ganes de que algunes coses millorin. El conjunt, 25 pavordies anteriors, ens han precedit amb moltes bones idees. Per tant, s'estan esgotant les bones idees, però encara en trobarem algunes. I després de 2 anys d'absència, el darrer dia de la Festa Major de Vilanova ha recuperat un dels seus actes més especials i que protagonitzen nens i joves, la cercavila de l'imaginari que recorre els carrers de la ciutat, tot representant-hi llegendes i contes de la comarca. El Ball de Pescadors és un dels que es poden veure en aquesta cercavila que vol donar protagonisme als més petits i implicar-los així en la Festa Major de Vilanova. Surt sense interrupció cada 6 d'agost des de l'any 1999, només amb l'excepció dels 2 darrers anys a causa, com dèiem, de la Covid-19. L'encapçalen els gegants d'en Rei, en Jaume I i del senyor feudal de la Geltrú i els nans dels vilatans en el Ball de la Fundació de la Vilanova. Aquí segueixen 7 balls més que interpreten nens i nenes d'entre 6 i 16 anys. El Ball del Cep, el de la Lluna en un cova, el de les Coves de Ribes, el de la Sínia, el de l'arribada del ferrocarril i el de Mira el peix completen la cercavila, cada un dels quals té personatges i melodies pròpies. Tots els balls estan inspirats en les coreografies i els models de danses ja existents, com ara els cercolets o el ball de bastons. El conjunt de balls de l'imaginari es converteix així en una escenificació ballada que reivindica el patrimoni llegendari de la ciutat i la comarca i que, com dèiem, només pot veure's una vegada a l'any, el 6 d'agost. Anem ara cap a Sant Pere de Ribes. L'Arxiu Municipal posarà a disposició de la població nous documents de manera digital d'aquí a poques setmanes. Es tracta de cartes, instàncies i llistes de Cristòfol Mestre, qui va ser alcalde del municipi al segle XVIII. La documentació la va trobar a les golfes de casa seva el ribetà Josep Miret, que n'ha cedit els drets d'explotació a l'Ajuntament. És el document conegut més antic on s'esmenta el Carnaval de Sant Pere de Ribes, data del 1770, i està signat per l'alcalde de l'època, Cristòfol Mestre, conegut com a Isidret. Aquesta carta és un dels 76 documents que el ribetà Josep Miret ha cedit a l'Ajuntament del municipi perquè en pugui fer difusió. Són cartes, comptes i llistes, com aquesta dels regidors al consistori, que daten d'entre el 1757 i el 1822. La part que s'ha digitalitzat era, diríem, la part doncs, que aquest senyor Cristòfol Mestre signa com a alcalde o bé que fa referència a coses de l'Ajuntament. Clar, aleshores, això per l'Arxiu Municipal ha anat molt bé per completar documentació així municipal doncs, que d'aquesta època doncs, tenia l'alcalde, no? I vull dir, no ha arribat o fins ara no ha arribat a l'Arxiu Municipal. L'Arxiu Municipal de Sant Pere de Ribes va tenir coneixement d'aquests documents sobre l'exercici de mestre com a batlle després de trobar-ne còpies al fons Josep Lluís Palacios. Vista la seva rellevància, els arxivers van posar-se en contacte amb Miret per negociar-ne la seva cessió de drets d'explotació. La documentació física s'ha digitalitzat perquè en pugui tenir accés tothom qui la vulgui consultar.
tot i que tenim documents de l'època, clar, tot això és un extra que ens permet saber com era Ribes al segle XVIII. Bàsicament són documents de treball del que era l'alcalde en aquell moment. Hi ha llistes de regidors, hi ha les llistes de les armes que hi havia al poble, hi ha documents on es demanen les autoritzacions per fer segons quines activitats. La idea és, quan trobem aquest tipus de documentació i arriben a l'arxiu, que altra gent pugui veure que l'arxiu doncs està encantadíssim de tenir aquests tipus de documents per poder-ne donar difusió. Els 76 documents manuscrits cedits per Josep Miret s'han digitalitzat en 161 imatges que ara es troben en procés d'elaborar-ne la descripció. S'espera que en unes setmanes ja puguin ser consultades online. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab i Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Obrim ara l'actualitat esportiva. Ho farem avui parlant de Mercato, però en aquest cas de l'àmbit internacional. I hem de parlar en aquest cas d'un nom propi, conegut també aquí, de Fran Mérida Xavi, que canvia d'aires, eh? Sí, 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 senyora. Avui no et porto tant fitxatges del Ribes, de la Penya Jove o del Club de Futbol Vilanova, sinó, efectivament, un dels grans noms propis era la representació comarcal que teníem a primera divisió la temporada passada, Fran Mérida, el vilanoví, però que aquest any ja no jugarà a l'Espanyol i marxa a la Xina. Tampoc és nou per ell això d'emprendre aventura internacional. Així es presentava ell mateix en el seu nou club. Tianjin Huashu Mérida. Doncs, bàsicament, sóc Fran Mérida i fitxa per aquest equip, que és el Tianjin Jinmen Taihua, és a dir, els Tigres de Tianjin, una de les ciutats més importants que hi ha a la Xina, és al nord-est del país, i Mérida ja no és jugador de l'Espanyol, ja ha estat presentat, lluirà el dorsal 38, de fet, en les darreres hores ha arribat ja a debutar en el partit que el seu nou equip, aquests Tigres de Tianjin, van acabar perdent davant del Shandong Taishan, va entrar al minut 56, però no va poder canviar un marcador que aleshores ja era desfavorable. Un Fran Mérida que ja coneix el seu nou equip, on bàsicament hi destaca un davanter centre eslovè, Robert Beric, ara mateix segon Transfer Market, el jugador amb més valor de mercat, i allà també hi coincideix un altre jugador espanyol, com és el central David Andújar. Dèiem que per Mérida no és la seva primera experiència internacional, de fet ja molt jove, en edat cadet, deixa les categories inferiors del Barça per marxar a Londres, a l'Arsenal, i des d'allà doncs, ha fet un periple que l'ha dut no només per diversos equips de la Lliga Espanyola, primera i segona divisió, sinó també per l'estranger. Va jugar, per exemple, al Brasil, i ara, com dèiem, emprèn aquesta aventura a tot un país, a tot un gegant asiàtic, com és la Xina. Mérida, per tant, aquí li desitgem tota la sort del món en una aventura que segur serà especial. A més, ja, com veieu, està exercint ja de nou fitxatge i d'estrella mediàtica. Disputarà la màxima categoria aquesta superdivisió xinesa. Ara mateix duen un terç, més o menys, de la competició, i l'equip, aquest Tianjin Jinmen Taihua, que està a la zona mitja baixa, per tant, lluitant per la permanència. Però dèiem, perdem un representant de la comarca a primera divisió, però segurament en recuperarem un altre, i és que si ara mateix no s'està fent oficial, serà d'aquí una estona, i si no, segurament la repetició de la matinada ja estarà fet. Avui hauria de presentar l'Espanyol, marxa Fran Mérida, i arriba un jugador de Cubelles que va estar a punt de pujar, de fet va mereixer absolutament l'ascens amb l'Eibar la temporada passada, però s'hi va quedar a les portes. Edu Expósito serà en les properes hores, minuts, segons, ha de ser jugador de l'Espanyol. Es parla d'un muntant del voltant d'uns 5 milions d'euros, potser alguna cosa menys, però també hi hauria uns bonus pel mig, i signaria un contracte multianual de llarga durada. Per tant,
Edu Expósito, el de Cubelles, que estaria en els darrers instants abans de fer oficial el seu fitxatge per l'Espanyol. El que són les coses, roda el món i torna al Born, perquè Mérida aquest any estava jugant a l'Espanyol amb un xinès, que és Bulé, i ara ell marxa cap a la Xina i el seu relleu l'agafa a la màxima categoria del futbol espanyol, Edu Expósito. El Mercato avui ens porta per aquí, també podríem parlar d'Aitana Bonmatí, que ja ha debutat també la pretemporada amb el Barça, ho va fer guanyant 10-0 l'AM de Lleida amb gol de penal de la Ribatana, que ha estat inclosa, per cert, en la darrera setmana en l'equip ideal d'aquesta Eurocopa, que va guanyar amb un absolut escàndol la selecció anglesa. Només hi ha una representant de la selecció espanyola i aquesta és la Ribatana, Aitana Bonmatí, en un 11 que plaguen les jugadores que van competir en la final entre Anglaterra i Alemanya. I avui, abans de marxar, doncs una miqueta d'aigua, perquè evidentment és impossible parlar d'aquest mes d'agost i de la competició sense parlar de competicions marítimes, i marxem cap a Cubelles perquè en aquest cas ha tingut lloc, bé, la primera de les competicions, compliran un mes de maig, un mes d'agost de màxima intensitat, perquè ja veníem del Mas d'en Pedro i del 3LG, que es van celebrar el mes de juliol, i el mes d'agost s'ha obert amb aquesta associació Taismón, una regata de patí a vela, tant per categoria Optimist com per patí a vela júnior i sènior, que ha comportat ben bé una vintena, alguna cosa més d'embarcacions, màxima representació en aquest cas en la categoria sènior, que dividia en tres categories, i pel que fa al quadre d'honor, victòria per Ingrid Lario del Marítim Cubelles en la categoria C, victòria per Christian Dorsteller del Marítim de Vilanova en la categoria B, i en la més competida, al màxim nivell, en categoria A, va haver-hi frec a frec entre Xavi Roca i Jordi Ubach, l'un de Vilanova, l'altre de Cubelles. De fet, es van repartir les dues regates. Victòria per un el dissabte, victòria per l'altre el diumenge, però el fet que comptés una mica més en cas de desempat la regata del diumenge ha acabat donant la victòria al Xangó, que és el nom del patí de Xavi Roca, del club vilanoví. Pel que fa al júnior, victòria per Caral, de la Cubellenca, i també en Optimist el campió va ser Pol Parés. Com dèiem, és només la primera d'aquestes proves que tindrem en aquest mes d'agost. Aviat també, i amb aquest context de festa major, la clàssica regata per parelles, una miqueta més d'àmbit social, i després ja sí, el gran dia, que és el cap de setmana del 20 i del 21 d'agost, amb el trofeu Vila de Cubelles, també amb mateixes categories, que aquesta Taismón, és a dir, Optimist i patí a vela júnior i sènior. Doncs fins aquí, deixa'm dir-te només que Miquel Salvó ja no forma part de la selecció espanyola, ha estat preparant-ho, li han donat les gràcies com a un grapat més de jugadors, però hi ha la gira que marxa ara la selecció espanyola, que està preparant l'europeu a Grècia, ja no, ja era una llista amplíssima, s'han fet les fotografies, però Miquel Salvó ja no forma part d'aquest grup, han tallat també Alberto Díaz, Jonathan Barreiro i Héctor Alderete. Per tant, Salvó, que ara sí tindrà uns dies de vacances abans de preparar la temporada de Lliga. Molt bé, doncs queda dit també. Bon repàs, gràcies, demà més. Molt bé. Gràcies, Xavi. I avui tancarem l'edició d'aquest informatiu amb una imatge a la que no estem habituats. El Castell de Focs és l'acte més multitudinari de la Festa Major de Vilanova i la Geltrú. Desenes de milers de persones, de fet, s'apleguen a la façana marítima per veure aquest espectacle. Avui ens volem acomiadar amb un punt de vista diferent d'aquest castell. L'empresa Hermes Déu Drons va enregistrar a vista d'ocell aquest castell de focs que combina la pirotècnia sobre la sorra amb la que es llença des de dins del mar. Un espectacle que pren més bellesa quan el punt de vista és diferent, com dèiem, de l'habitual. Amb imatges doncs, del castell de focs de Vilanova i la Geltrú a vista d'ocell, tanquem avui l'edició d'aquest informatiu. Demà més ens esperem.